la nostra feina, com ha fet el regidor Moya, suposo, és plantejar la nostra visió i contrastar una mica el que s'ha presentat o el que ha presentat l'alcaldessa, que no ha fet res més que presentar el seu programa d'actuacions municipals, no? Una mica de forma més o menys resumida, però no és prou en dir que es faran moltes coses o fer moltes coses, sinó que moltes d'elles s'han de fer ben fetes. I crec que la nostra feina avui, en aquest debat d'estat de la ciutat, és doncs, recordar-li a l'equip de govern aquelles coses que potser no han fet de la millor manera possible, que no passa res. Res, fa 2 anys, o sigui, quan estava preparant aquest ple vaig mirar el que vam fer fa 2 anys, no? I m'he adonat que moltes de les coses que parlàvem aquell dia avui toca tornar a parlar d'elles, no? I crec que és la nostra obligació repetir-ho. Que he notat en el discurs de l'alcaldessa aquest nou context, no? En el que tot és molt de color PSC a tot arreu, no? I que aquestes aliances que ella sempre en fa publicitat, doncs sembla que finalment les podrem materialitzar perquè tenim el nostre home infiltrat al govern, no? al territori, i crec que val la pena que n'aprofitem, i que en aquest cas estic d'acord que el context és bastant favorable, però això també vol dir que se'ls acaben les excuses. Per tant, tingueu en compte. I entenc que, clar, amb això aquí acabarem rebent quantitats ingents de fons per poder tirar endavant tots els projectes que tenim al tinte, no? Jo crec que val la pena que també ho recollim i a veure si és veritat, si és així, no? Vostès ja saben que nosaltres hem sigut un projecte de partit, un projecte de grup municipal, el tema de formació professional, en som conscients i en vam parlar. Avui el que no farem és parlar de les 599 persones que han quedat fora i que no poden cursar o que no s'han pogut matricular en un curs de formació professional aquí a la ciutat, i el que sí que parlarem, perquè vostè ha fet referència als pactes, als consensos, és que nosaltres vam donar suport a la seva proposta de plans o projectes per als Next Generation, perquè va incloure vostè la creació d'un centre de formació professional de l'àmbit sanitari en aquests projectes, en aquells àmbits. I encara no s'ha donat. I aleshores, en el debat de pressupostos de l'any 23, de cara al 24, jo li vaig recordar que si no ho posàvem a enviar, no estàvem a temps de poder utilitzar Next Generation en això. Llavors, aquí, davant d'això que li recordava jo, i li vaig recordar també al seu portaveu, em van dir que en qüestió de 6-8 mesos tindríem una resposta al respecte, perquè podia ser que la cosa anava endavant. Aquest regidor, personalment, va posar el seu grup municipal a disposició de l'equip de govern per tirar endavant aquest projecte. Han passat 10 mesos des del debat de pressupostos i seguim igual. Entenc que l'excusa o l'explicació que vostès em donaran és que hi ha hagut un canvi de govern, hi ha hagut un canvi a la regidoria d'Educació i tant. Val, és possible, però jo crec que en aquests projectes de ciutat, hauria de ser igual qui governa a la Generalitat. Sé que no em va molt dit, ja, no consideren que som una persona naïf, però nosaltres som capital de comarca, som una de les ciutats, de les 25 ciutats més poblades de Catalunya, estem entre les 30 primeres en PIB per càpita. Per tant, crec que si vostès tenen una majoria absoluta d'una ciutat com aquesta majoria absoluta l'han de fer valer. I crec que vostès han de ser valents per tirar endavant projectes de ciutat com aquest, que és el de creació d'un hub de la formació professional a Granollers. I si vostès són valents a l'hora de tirar endavant aquest tipus de projecte, segurament ens trobaran, perquè ja els hi hem estès la mà de cap a això. Ara el que passa és que si estenem la mà i ens anem dilatant a l'hora de complir amb els compromisos, doncs, ostres, ens ho haurem de passar més vegades, no? Aleshores, i no només som una ciutat important en termes de nombres, també, i vostè n'ha fet referència, i crec que és una molt bona notícia, és que serem seu de la trobada de ciutats educadores, no? I és una trobada internacional en el que, clar, o sigui, si amb tot això nosaltres depenem del color de govern per poder tirar endavant un projecte de l'FP, jo crec que aquí s'ha de tenir una miqueta, o considero que s'ha de fer ús d'aquesta majoria absoluta d'una forma més valenta, no? Perquè, clar, quan tinguem el tema de les ciutats educadores o quan siguem seu l'any 26 d'aquest fòrum internacional, què els explicarem a la gent? Parlarem de que s'han quedat 600 persones fora sense entrar a l'FP? Els direm que hi ha 87 nanos que no han pogut entrar a les escoles bressol de la ciutat? Sí que s'han incrementat les places i sí que s'ha fet un esforç, i crec que la regidora ens ho va explicar en el seu moment i tots vam estar d'acord en tirar endavant. Però aquestes coses també s'hauran d'explicar en aquest fòrum de les ciutats educadores, no? Per tant, anem a fer l'esforç en aquesta línia, no?
I quan parlem d'això, d'aquesta manera de governar, aleshores també a mi em genera una reflexió al voltant de com s'estan fent les coses. El regidor Moya parlava de que quan parlem de l'estat de la ciutat hem de parlar de com s'estan fent les coses. Vostès es presenten un programa d'actuació municipal que és ambiciós i que té el seu què, però al final les coses han de fer bé, no? I el que no pot ser és que governem a cop de titular, no? Serem la seu de les entitats educadores. Bueno, anem a fer-ho. Tenim un centre de radioteràpia, no sé què. Bueno, el tenim ple, tenim els professionals preparats per poder-lo omplir. Doncs aquestes coses són les que crec que en aquest debat d'estat de la ciutat s'han de plantejar. I mira, el destí ha volgut que la Gemma doncs, li toqui ser la portaveu en aquest debat de la ciutat com a regidora d'urbanisme. Doncs jo crec que està bé que ho aprofitem, no? I que parlem de coses que tenen a veure amb l'urbanisme, perquè també l'alcaldessa n'ha fet referència, ha parlat dels equipaments i de més, no? Clar, jo vull parlar de les piscines municipals no perquè és un tema recurrent i de més enllà d'això, és que és una cosa que nosaltres ja fa molt temps que hem parlat i que ha posat de manifest una manera de fer les coses. La licitació d'aquest projecte es va fer, sota la nostra opinió, a correcuita en un mes d'agost, de forma molt ràpida. És possible que hi hagués dependents o que es necessitessin uns calés de la Diputació i s'hagués d'anar ràpid en licitar el projecte i tot això, però clar, al final vam licitar un projecte, es va presentar una oferta molt barata i ha resultat que el barat ara ha passat a ser molt car. No només ha sigut car perquè s'està allargant la construcció o la millora de les piscines, sinó que està resultant molt car perquè està afectant una de les entitats claus de la ciutat, que ens veiem en l'obligació d'ajudar amb bon criteri, perquè tenen el suport, han tingut el suport d'aquests grups municipals per ajudar al Club Natació Granollers, no? Aleshores, ostres, anem a fer les coses bé, fem-ne moltes de coses, sí, però anem a fer-les bé. Anem a licitar, doncs jo què sé, a un preu una mica més atractiu perquè no quedin desertes les coses o els projectes. Anem a ser una miqueta més valents a l'hora de tirar endavant aquest tipus d'històries, no? I parlem d'equipaments i parlem de les piscines, però si hem de parlar de l'estat de la ciutat, respecte a fa 2 anys del debat anterior, avui tenim un equipament esportiu menys, que són aquestes piscines que ens han de treballar, i també tenim un teatre menys, però ja en parlarem després, no? El tema de les piscines el que ens porta també és a la reflexió al voltant del model de concessió. I aquest model de concessió estem esperant de poder treballar-ho i estem a l'espera. Nosaltres tenim propostes, com que veiem que no arribarem, posem sobre la taula un dels aspectes que s'hauran de tenir en compte a l'hora de desenvolupar aquest procés de concessió. I miro l'Àlvaro perquè probablement tingui una responsabilitat més gran en això. Estem arreglant, o s'estan arreglant els vasos de les piscines més velles de l'any 70. Però és que les piscines noves, i dic noves entre cometes, ja sé que els que ho estiguin escoltant per la ràdio potser no veuran les cometes, però és així, són dels anys 90. I segurament en aquesta concessió haurem de tenir en compte que la renovació de les piscines dels anys 90 s'hauran de tenir en compte i s'haurà d'abordar, i l'entitat o l'ens que sigui que hagi de gestionar això haurà d'abordar aquesta reforma. Per tant, el model de concessió ha de tenir-ho això en compte. No sé quan en parlarem, però jo ho deixo dit perquè ho reculli l'Àlvaro i crec que val la pena que utilitzem aquest debat d'estat de la ciutat per parlar-ne, no? Deia que també tenim una equipació cultural menys, el Llevant Teatre. Ha estat tancat. Sí que vostè ha parlat de la Rufa i de com utilitzarem un espai d'arts escèniques allà, però és que, clar, tornem al mateix. Ostres, farem un teatre a la Rufa perquè s'ha tancat el Llevant. Ostres, però que no sabien que acabaria tancant. Que no sabien que s'havia de fer una reforma molt gran allà des de fa temps. Ens hem hagut d'esperar que tanqui o que plegui o s'acabi el contracte per posar-nos a dissenyar el disseny nou. Havia de passar tant. Ens haurem d'estar 2 anys sense un espai d'arts escèniques perquè no hem pogut planificar. Aquestes són les coses que nosaltres crec que en un debat d'estat de la ciutat els grups municipals hem de posar de manifest. Segurament el fet que el Llevant Teatre tanqui tingui a veure, probablement no amb vostès, sinó amb una qüestió de la seducció del desenvolupament urbanístic, si volen, no ho sé, no en tinc ni idea, no ho sabem, però sí que sabíem que acabaria tancant i que s'havia de fer una inversió molt gran i que potser no valia la pena fer-la en un espai que no era de titularitat pública, perquè així ho han argumentat vostès. Doncs planifiquem una mica millor. Tenim a la Reconverts un espai que té un potencial gegant,
té un potencial no només des de l'àmbit creatiu, sinó també des de l'àmbit de l'oci. Ho hem parlat, els consells d'administració, el regidor de Cultura hi és i el president del Reconveri és, ostres, aprofitem-ho, tirem endavant, siguem valents amb Reconvert, siguem valents amb els projectes per tirar endavant. Vostès tenen una majoria absoluta. I no només això, tenen una oposició que si el projecte té sentit, no poden dir que els hem deixat tirats en cap moment. No poden dir. Quan ha hagut crisis hem estat allà. Quan ens han tirat davant projectes de ciutat hem estat allà. Ostres, potser és que són massa bons. No tinc ni idea. No tinc ni idea. Val? Però, ostres, ho saben, aprofitin. Què és això? I s'haurà de ser valent, també, i crec que poden ser-ho, en replantejar la festa major. L'alcaldessa no ha fet una menció molt breu de la festa major. El senyor Moya potser n'ha fet una menció una miqueta més especial. No sé si em quedo un cap de les dues. Tanmateix, s'haurà de ser valent per abordar la governança de la festa major. S'haurà de ser molt valent per tirar-ho endavant. I jo crec que vostès tenen la capacitat de fer-ho. I crec que si ho fem entre tots, i nosaltres creiem, i ja els hem dit, que la feina seva és la de fer de facilitador perquè tots els actors que participin d'aquesta gran festa, diguéssim, l'exercici de participació ciutadana més potent que té aquesta ciutat, que té Granollers, és la festa major. Vostès han de ser facilitadors perquè els actors que hi participen la puguin repensar. I aquesta és la tasca que els hi encomanem, i nosaltres volem ser-hi, també en això. D'acord? Per tant, siguin valents. I siguin valents perquè està molt bé intentar declarar-la un bé o un patrimoni material o cultural i tal, però l'hem de saber governar. La governança s'ha de replantejar. El titular quedarà molt maco que es declara la festa major un bé immaterial i cultural i de més, però és que l'hem de poder governar. I crec que val la pena que ens assentem a fer-ho. I així l'hem traslladat també al regidor de Cultura. I no hem demanat la seva dimissió. Vostè ja ho sap que no ho hem fet. Per anar acabant, i per parlar de les coses que són menys tangibles, les coses més immaterials, com que parlam de festa major i de patrimoni immaterial, parlem de coses més immaterials. De l'envelliment. Estem contents de que l'alcaldessa en faci referència. I estem contents que l'alcaldessa i el seu pla d'actuacions municipals reculli l'opció de plantejament de noves formes d'habitatge de la gent gran. Estem molt satisfets que així sigui. Vostès fan èmfasi en l'envelliment actiu. Han parlat d'això, la regidora, també el regidor d'Esports ho ha comentat més d'una vegada. Aprofito per dir-los que hi ha 31 persones fent cua a la llista d'espera per poder fer marxa nòrdica d'això. Senyor regidor d'Esports, prengui nota perquè ho tinc anotat que li havia de comentar i mira, aprofito per fer-ho ara. I doncs està molt bé la nova creació del fòrum de les persones grans, que ha de ser l'espai per debatre, un espai actiu de participació per debatre o per respondre una sèrie de preguntes. Com i on envellirem els granollerins i les granollerines? Ho podrem fer a casa? Ho farem a espais assistencials, comunitaris? Ho haurem de fer en residències com fins ara? Quines característiques han de tenir els equipaments municipals que serveixin per allotjar les nostres persones grans? Doncs esperem que aquest fòrum sigui un espai per parlar d'això. D'acord? I per últim, però no per això menys important, també m'agradaria parlar de la salut mental, no? Que vostè també n'ha fet referència, perquè creiem que és un element important, perquè és un element molt transversal que afecta jovent, afecta gent gran, afecta l'habitatge, pot generar problemes. O sigui, és un element que toca tots els àmbits de la política, no? I per tant per nosaltres és important. Estem molt satisfets que s'estigui tirant endavant un pla de la salut mental, juntament crec que és amb la partida de la Diputació i l'Ajuntament de Cardedeu, si no m'equivoco, crec que el regidor ens ho va explicar d'aquesta manera. I això és una cosa que nosaltres vam proposar en una moció que va quedar en agua de borrajas, que diuen, perquè ningú ens va fer gaire cas, no? I jo crec que està bé, nosaltres aprofitem també aquest debat d'estat de la ciutat per recordar quines coses hem fet, no? I el que és important d'això, d'aquest pla, és que no es quedin al titular, insisteixo en el mateix. Hem de ser, la ciutat de Granollers ha de ser pionera en la implementació de polítiques a favor o per millorar la salut mental. Hem de ser la ciutat que reconegui el temps que li dediquen les persones que tenen gent al càrrec. Hem de ser la ciutat que ofereixi espais d'alliberament, per dir-ho d'alguna manera, d'aquestes persones que tenen una càrrega familiar molt potent. Hem sigut pilots en espais de canguratge,
si no recordo malament també, jo crec que valdria la pena potser també insistir en això. Doncs això, dir-li que hem de ser pioners en la manera d'implementar la política de la salut mental. I no puc, i sobretot afavorir, per exemple, sobretot la connexió entre els nuclis urbans i els polígons industrials, perquè aquesta gent també ha de poder anar a treballar de la forma més fàcil possible. També molt breument. No és que no compartim model de ciutat, regidora Jiménez, és que segurament no compartim model de país tampoc. No? Vosaltres saben que nosaltres el que ens agradaria és no haver de dependre. Poder fer els pressupostos quan volguéssim, perquè no hem d'esperar que d'Espanya ens diguin quants diners ens toquen com a municipi. No? Per tant, no compartim model de ciutat, no compartim model de país. I això ho tenim clar. No compartim model de país, i això em remet a una de les... Tampoc compartim model de país amb el senyor Moya. També que clar, i voldria recordar-li, o voldria dir, no per ell, però arrel de la seva interpretació dels fets de la festa major, que nosaltres no estem molt a favor de l'ús partidista que s'ha fet de la festa major. I no potser en àmbit local, sinó en l'àmbit més nacional. No? Creiem que els atacs que s'han realitzat des de certes formacions, que també tenen representació d'aquest Ajuntament, però potser no tenen la connexió més directa amb els seus headquarters de Madrid, és un atac ja no només a la Festa Major de Granollers, sinó jo crec que també a la identitat catalana. No? Les festes populars i de cultura tradicional són un element que defineix la nostra identitat. No només això, senyor Llobet, també ens interessen altres coses de la ciutat i de la ciutadania, ho dic perquè no se m'esperi, i crec que val la pena defensar la festa major per això, perquè també defensem la nostra identitat com a catalans i tenim el dret de poder-ho fer i expressar-nos de la manera que creiem. I per això també creiem que cal fer un esforç important amb el tema de la llengua, que n'ha parlat la senyora Mainou, però bueno, val la pena que reiterem, insistim a que aquest pla municipal per la llengua es tiri endavant, a que s'obrin més cursos, veiem les pancartes penjades en cel claver dels nous cursos de català, i bé, aquí també ens hi tindran, ens han tingut, i també hem participat de forma activa en les taules rodones al voltant de la llengua, no? Per tant, que quedi clar. I per acabar, res, una sèrie de punts que crec que val la pena que contestin, perquè a vegades el problema d'aquest debat és el que estàvem dient ara, que acaba convertint-se en molt poc debat i en un espai de propaganda. I clar, això és el que no hauríem d'evitar, I crec que la regidora Jiménez té capacitat per respondre moltes de les preguntes que li he fet en tant que regidora d'Urbanisme i també en presidenta de la Comissió de Promoció Econòmica i de més. No? Aleshores, de Comissió Econòmica, perdó, de Territori. No n'hem parlat, però crec que n'hauríem de parlar de cara al medi ambient i a la ciutat saludable, dels pàrquings dissuasoris, que s'haurien de tirar endavant, que s'haurien de fer projectes al voltant d'això. Nosaltres saben que els hem proposat més d'una vegada i segurament no hem sigut els únics. El pla de pavimentació, i la senyora Darrés feia referència al número de carrers, jo crec que val la pena tirar endavant aquest pla de pavimentació. Sí que n'han parlat, que pensarien o que estaven treballant en poder fer un informe al voltant d'això. Endavant, facin. Després li estem posant molts deures també al senyor Terrades. La Ronda Sud, la via, jo espero que entenc que no els bloquejarà del grup de WhatsApp ni res, però jo crec que tocaria que l'apretessin, perquè el tema de l'acobriment de la via del tren és una cosa que ja n'hem parlat i que està lligada amb el pla d'urbanització d'Esteve Terrades i tot això, i també està lligat al tema de la bòbila, que són convenis que van lligats. Això és important apretir-lo ara que està allà. També m'he oblidat de dir que també tenim la nostra dona a Madrid. No havíem fet referència a la senyora Canelo, però també és veritat que estarà allà. Esperem que en aquestes condicions a les que estem, que no són les ideals pel nostre grup municipal, però que vostè pugui aportar el que sigui possible. I res, una mica esperar que el grup socialista expliqui una mica més concretament, si és possible, aquest model econòmic, aquestes taules de comerç, en quina direcció van. Expliqui'ns-ho més concretament, si és possible. Entenc que avui potser no tindrem temps, però que sí que val la pena que en parlem, perquè realment
parlar de polígons és parlar de transport és parlar de gent amb dificultats d'accés als seus llocs de treball, i crec que val la pena que ho tinguem present i que sapiguem nosaltres cap a on van. Crec que res més. Habitatge, tothom ha parlat d'habitatge, perquè l'habitatge és essencial parlar d'habitatge, perquè afecta, i ho deia el senyor Noguera, crec que la salut mental, no? És un element, és una qüestió transversal que afecta també a l'oci, no? De poder, si jo puc passar-m'ho bé, si sé que després puc anar a descansar a casa, no? Doncs aquesta és una mica la idea. Parlem d'habitatge, fem ús de Granollers Promocions. Promocions té un pressupost de milions i no compra gaires pisos, per dir-ho d'alguna manera planera, no? Doncs fem totes aquestes coses, parlem d'aquestes coses i siguin valents a l'hora de prendre decisions al voltant d'aquests àmbits. I res més, moltes gràcies a tothom. Granollers Primàries.